Bona tarda, un dia més aquí a la Furgo. Jo avui sóc a la Via de l'Imperi Romà de Tarragona, just al costat de la seu del Col·legi de Metges de Tarragona, per parlar de la Tàrraco Health Race. M'acompanyen aquí al meu costat el doctor Sergi Boada, president del Col·legi de Metges de Tarragona, i aquí a l'altre costat el conseller d'Esports de Tarragona, el senyor Berni Álvarez. Doctor, com es presenta aquesta Tàrraco Health Race? Digui'ns la data, digui'ns com serà, les modalitats, com podem participar? Això serà el diumenge que ve, dia 26, tres modalitats, 10 quilòmetres, 5 quilòmetres i una caminata adaptada. Això serà sobre les 9 del matí. Adaptada, és a dir que hi pot participar tothom? Tothom hi pot participar. A més, enguany, com que tota la recaptació va en pro dels malalts de l'ELA, ens hem preocupat que aquesta caminada sigui específicament adaptada perquè tothom la pugui fer. És la segona edició de la Tàrraco Health Race. Quina experiència us dona la primera, l'èxit de la primera, i com van les inscripcions? Pues la primera ja van tindre molt d'èxit. Un dels objectius que teníem era consolidar-la, i pel ritme d'inscripcions que tenim crec que aconseguirem aquest objectiu. L'any passat van ser 1.500 inscrits, que hem d'aconseguir tots que superar aquesta xifra. I de quina manera ens podem inscriure? Molt fàcil, entrant a la web, Tàrraco Health Race, entrant a la web ho teniu molt fàcil per inscriure-us. Comentava també aquest vessant solidari de la carrera, comentava que tot el que recapti anirà a l'ELA, però com funciona? Hem de pagar una quota per inscriure'ns, hem de fer una donació? Hem de pagar el dorsal, hem de, com te deia, entrar a la plataforma de la web, pagar el dorsal, i tota la recaptació del pagament dels dorsals és el que anirà destinat a la Fundació Miquel Valls en prou dels malalts de l'ELA. Què els ha motivat des del Col·legi Oficial de Metges per triar específicament l'ELA? Mira, l'any passat va ser els AFANOC, que se dediquen a l'entorn dels nens que tenen problemes oncològics, i aquest any, a primers d'anys, vam rebre la visita de Juan Carlos Unzué, un abanderat pobre dels malalts de l'ELA, i ens vam decidir aquest any a que tota la recaptació fos en pro d'ells, perquè són malalts que estan lluitant i que necessiten un canvi legislatiu, i s'ha de visibilitzar aquesta necessitat d'aquest canvi legislatiu més enllà de facilitar-los mitjans per totes les seves necessitats. Quina importància té lligar l'esport a la salut? Quina correlació hi ha? És importantíssim visibilitzar que l'exercici físic és un hàbit saludable i que mitjançant l'exercici físic fem salut. Està totalment demostrat que en determinades patologies com la hipertensió, l'obesitat, la salut mental, l'oncologia també, l'exercici físic ens estalvia el consum de medicaments, de fàrmacs. Això està totalment demostrat. Per tant, és molt important visibilitzar i fer que els metges prescrivim exercici físic als nostres pacients. Tal com prescrivim medicaments perquè els pacients vagin a la farmàcia, hem de prescriure exercici físic perquè els educadors físics posin en marxa aquests programes d'exercici físic. De fet, si no m'equivoco, és una iniciativa que es tirarà endavant d'aquí molt, molt poc. Sí, el dimecres vinent, també en el context de la Tàrraco Health Race, presentarem un cercador de programes d'exercici físic, mitjançant el qual els metges poden accedir a aquests programes que estan dissenyats per educadors físics, però avalats per metges especialistes en medicina de l'esport. Llavors els metges podran entrar fàcilment en aquest cercador i prescriure exercici físic als seus pacients. Això ho presentem dimecres que ve. I me'n vaig aquí cap al conseller. Per l'Ajuntament de Tarragona, quina importància té que es continuï apostant per actes com aquest i per curses que promouen l'esport i la salut? Bueno, per nosaltres tothom, i a més amb les ganes i la proactivitat que té el Col·legi de Metges en aquest cas, doncs tothom que tingui inquietud per muntar coses a nivell esportiu, estarem sempre oberts a col·laborar, a intentar ajudar tot el possible, i a més, com ha dit abans el Sergi, per nosaltres salut i esport van molt, molt lligades, i creiem molt també en l'aspecte de millora de la salut des de l'esport, en totes les vessants, i per tant totes les coses que s'organitzin, que tinguin aquest lligam, per nosaltres sempre ens hi trobaran, i estem molt contents de com està anant, perquè no és fàcil engegar alguna cosa. Que ja sigui la segona edició, que ja tinguin la primera 1.500, vam tenir 1.500 participants, que aquesta té pinta, i animo la gent perquè vingui, de que encara serà amb més participació. Per nosaltres és un motiu d'estar molt contents i amb ganes de fer-ho
molts anys, no? I ja no només com a conseller, sinó com a exesportista, el tema que comentava aquí el doctor sobre la prescripció d'esport, com ho veu vostè? Bueno, primer, això d'exesportista, un és esportista sempre, un és esportista sempre. Vull dir, sigui perquè va a caminar cada dia o sigui perquè juga al València de bàsquet, no? Que era el meu cas, o el jugo a nivell professional, em refereixo. No? Crec que el bo que tenim és que cada vegada més la gent està molt conscienciada i sobretot gent que per ells és com una mica un salt mental, no? La gent una mica més gran, no? El fet de fer esport, no? De ficar-te roba esportiva per fer alguna cosa d'esport, jo ho veig amb gent gran i amb gent propera de que els hi costava una mica, no? Semblava que no anava amb ells, i ara doncs, aquest canvi mental s'ha produït. Molta gent veu l'esport com una solució, una alternativa a moltes de les, entre cometes, pastilles que deia abans el Sergi, no? que només eren l'alternativa que podien tenir als seus problemes de salut, i creiem molt, no? Creiem molt, i per això nosaltres també, doncs, des de l'Ajuntament, jo personalment, estem intentant activar moltes d'aquestes iniciatives que donguin accessibilitat a l'esport a molta gent, no? Els parcs saludables, els patis oberts, però sempre amb la creença de que ha d'anar molt lligat a esport i salut, i que fer esport és una de les millors coses que li pot passar per la salut d'una persona. No? Doncs ja ho sabeu, cita obligatòria el proper diumenge 26 de novembre aquí a Tarragona, la segona edició de la Tarracoge Reis. Moltes gràcies al president del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona, el doctor Sergi Boada, i al conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, Berni Álvarez. I això és tot, ens veiem a la propera furgó. Adeu!